havia apuntat a l'agenda vindre avui a la xerrada i a l'exposició de l'Arts Valencians, ho dic aprofitant pel Centre Cultural Castellut, i decidim, quan organitzar, jo dic que millor ocasió, no? I mira per on en Salva i em diu, escolta, podries fer la presentació? I jo dic, ah, vale, bé. Diu, però clar, per fer la presentació t'hauràs de justificar, hauràs de dir qui eres i justificar-te, no? La presentació de les entitats sobre les aules perquè les tres elles que s'encarregaran i que estem per a Jaume. Bé, jo com que sóc obedient, doncs faig això, presentar-me, val? Jo sóc Emma Rodríguez, treballo actualment en l'STPB, que és el sindicat de treballadors i treballadores de l'ensenyament del País Valencià, i sóc membre del Secretariat Nacional d'Intersindical Valenciana. Per entendre, l'Intersindical Valenciana és el que el paraigua que arreplega la resta de sectors, com més sanitat, justícia, administració, els sectors ferroviari, comerç, indústria, etc. A més d'un vincle molt estret en diferents entitats socials, com pot ser la Plataforma per la Llei de la Dependència, el PAN, les Marxes de la Dignitat, etc. Bé, i aquest espai plural de caràcter sociopolític denuncia de fa anys la situació d'emergència econòmica i social que pateix el País Valencià, on tots els indicadors, com ja comentarà Jaume, presenten xifres pitjors que la mitjana estatal. I hem apuntat la mala gestió dels darrers governs autonòmics i també la corrupció, que no ha estat una cosa puntual, com a causes immediates d'aquesta situació, però també hem destacat que aquesta explicació no és suficient. És a dir, les xifres indiquen que patim un finançament insuficient. I tot això ho hem fet des d'una doble crida al conjunt de la societat valenciana que hem treballat doncs, de manera coordinada, unitària, generosa, no? Per impulsar una dinàmica de reivindicació d'un finançament just, i també al govern valencià perquè no vagi més enllà de la retòrica i acompanyi les seves paraules d'actuacions, defensa els nostres interessos i no continuï sometent-se als dictàmens des de Madrid. Per fer-ho realitat, el sindicat aposta per la mobilització, per la formació a partir d'actes com aquest i, evidentment, sense Intersindical Valenciana, sense plataformes pel dret a decidir, sense el Centre Cultural Castellut, sense companys com Jaume Ortiz, doncs hi ha gent, hi ha governants que estarien molt més tranquils, no? Molt més tranquils perquè nosaltres en creiem massa, no? I és que, al llarg de la història, se sap que la dreta considera el foment de la cultura pròpia com una subversió que cal amagar. No interessa que el poble sàpiga certes coses, no? La veritat de molts assumptes, i per això posa en cortines de fum contínues i enganys. No els interessa, en definitiva, que alcem la veu i, sobretot, que qüestionem. La plataforma pel dret a decidir, que estem avui apuntat, arreplega l'adhesió de diverses entitats, de moltes persones i també de sindicats com Intersindical Valenciana, i el que naix amb l'objectiu de mobilitzar-nos contra la corrupció, contra les mesures antisocials, antivalencianes, antiecologistes, etc. És una entitat que equilibra ben alt perquè se'ns reconega el dret a decidir sobre els nostres afers i interessos i, entre altres, l'activació del dret a decidir sobre la fiscalitat, la lluita contra la pobresa i la precarietat per els pressupostos participatius, etc. I si he de presentar també el Centre Cultural Castellut, poca cosa puc dir, poca cosa no perquè hi hagi poca cosa a dir, sinó perquè n'hi ha massa, no? I perquè aquesta entitat veterana la coneixeu vosaltres molt més que jo i que l'any que ve per cert té 40 anys ja d'existència i, en fi, l'essència pròpia del centre és el seu sentiment nacionalista i, per tant, és coherent amb totes les activitats que du a terme i per aquests anys i per aquesta feina és digne de lloança i perquè viu, està ben viu i esperem que visca molts més anys, no? Sí que comentàvem en alguna conversa, Josep Lluís m'ho comentava, que han hagut èpoques de letàrgia,
que són normals quan les associacions treballen de manera desinteressada. I ho sé també per experiència pel Club d'Amics de la Mescla Alcoi, que bueno, també soc sòcia i he estat un grapat d'anys això, treballant i amb el divaixos, a punt de tancar, però clar, amb l'esforç de tots, no? Amb els convenciments que tenim, això és el divaixos sense ens hem de superar. I quan parle del Centre Cultural Castelló, quan parla, la primera cosa que em ve al cap va ser aquell correllengües, el recordeu del 1995, que es feia per primera volta al País Valencià. I, en fi, els companys em van obrir les portes, en aquell temps treballava en l'acció cultural. I, bueno, ho va fer tot soletes i va ser genial, no? Bé, confesse que l'any següent es van fer els premis Joan Francesc Jordà de la promoció del català, la qual soc sòcia de la llei, es clavem en tots els tinglaus. I recorde que era el segon any que es feia el vicepremi, premiava una entitat d'una persona per l'ús i promoció del català, però no només per això, sinó per la feina tan interessant d'activitats que oferia. No? I aquest any pues, vam premiar i reconec que va ser partícip perquè jo vaig votar la vostra candidatura, al igual que vaig votar la de Francesc ja fa dos anys, que també va estar premiat. Bé, només dir-vos que tenim la sort de comptar amb un grup de persones que enriqueixen el vostre poble, la nostra comarca, el nostre País Valencià, que aporten el seu gra d'arena, la seva tasca a oferir un munt d'activitats i debats interessants i necessaris com el d'avui. Així que enhorabona, coratge al Centre Cultural Castelló, força a la plataforma Decidim al Collarmuntat i gràcies per dur endavant aquesta passió a la xerrada i l'exposició d'avui en l'Hort dels Valencians. I res més, simplement dono la paraula a Salvador Llinares Quiles, que com ell mateix diu al Facebook, treballa i és esclau en un país ocupat entre Tallaferro i que dia a dia estudia la vida de la classe obrera i precisament doncs, amb aquesta fitxa tècnica, amb aquest perfil, Salva tampoc no pot quedar-se impassible davant les injustícies, ni deixar de costat el seu sentiment nacionalista. I quina manera millor de fer-ho que ser soci del Centre Cultural Castelló i membre actiu de la plataforma. Li dono la paraula a ell i li agraeix que m'hagi convidat a mi. Moltes gràcies, Emma, per els flors que ens tirem. Bon dia a tots i tots. Gràcies per haver vingut. I després de la presentació del recurs professional que m'he dit, ja vaig ser una petita introducció del gran treball que han fet Alfons Sánchez i Jaume Ortiz. Així present, coautors de l'exposició, cal avisar que no és analista financer, fora dels cartells, d'ofici amb el diploma, corresponent, validat, però ha sigut un error meu, però d'interpretació, per segons la meva valoració personal, sí que podria denominar-se analista financer o savi en finances i economia. El seu gran treball ve de la pràctica, amb la col·laboració de moltes més persones que ha fet possible que el tema del mal finançament que patim sigui ara mateix una reivindicació política assumida per totes les organitzacions polítiques presents al Parlament Autonòmic València i fora d'ell. Per damunt de les ideologies polítiques de cadascú i les opinions de compressor del tot, tenim l'obligació de buscar una solució consensuada per totes les organitzacions polítiques i cíviques, així com per totes les persones que vivim al País Valencià. Avui, el fer aquest acte a Castalla és un pas més en la direcció d'informar a tota la ciutadania de l'infrafinançament que patim, de com ens afecta a tot el conjunt de la població independentment de la religió, raça, llengua, sexe i pertinència social de cadascú, la qual significa pertànyer al sector de l'empresariat, autònoms, aturats, pensionistes, estudiants o treballadors en actiu, etc. etc. Per a poder decidir el nostre present i futur col·lectivament, per a poder decidir-ho tot el més correctament possible, ens cal disposar de molta informació. I en el cas del finançament del País Valencià, una de les persones més documentades ara mateix tenim la sort de tenir-la ací, aquesta nit entre nosaltres. Gràcies, Jaume, per vindre i pel teu treball. També dir-vos que l'exposició de l'Hort dels Valencians la tindrem exposada des
des d'avui fins al dia 11 de desembre en la Casa de Cultura. Jaume, ho acullis? Moltes gràcies. Primer que res, agrair la invitació del Centre Cultural Castellú, de la plataforma Albert. Voldria aclarir alguna cosa, no soc analista financer. El company Alfons i jo simplement som dos persones, som dos valencians preocupats per la situació del nostre territori. I quan allà per l'any 2008 va aparèixer una cosa, una informació en tots els diaris, en les televisions, en tot un rotllo, un dia, i prou, va ser una cosa que diuen les balances fiscals, les coneixíem, no fos jo, però sembla ser que els dos pensaven el mateix. A partir d'ara canviaran les coses. Les balances fiscals diuen coses que després no li diuen els diaris, ni les televisions, ni els nostres representants polítics, del partit que foren. Al cap d'uns anys ens coneguem. I xerrant, resulta que a dos ens interessava el mateix tema. Ens interessava el mateix tema. Bueno, què fem en això? Perquè clar, això ja era l'any 2012. I decidirem que després de 4 anys de publicar les balances fiscals, que no es parlara de l'infrafinançament que patíem com a poble, que no es parlava de les conseqüències que tenia la nostra economia, la nostra societat, el nostre sistema del benestar, si es pot dir d'alguna manera, en el futur que li volen donar als nostres fills i filles, que ja estava bé. I durant un any, ara tinguem reunions setmanals per dissenyar, comptar, simplement per decidir com fem una exposició que donarà voltes per tot el nostre territori, explicant poble per poble, allà on se'ns cridarà, què passa amb això. Després d'un any inaugurem l'exposició el 25 d'abril de 2013. I des d'ahir fins ara, com he contestat a la periodista fa un momentet, portem més de 70 exposicions. En llocs, que ve la quarta part de la gent que hi ha ací, hi ha pocs llocs en els quals hem pogut veure 70-80 persones, però també ho correm. I això és un símptoma que el problema es coneix, però la gent no sap les conseqüències, no sap per què. O sigui, no sap per què és tan important el tema de la balança fiscal, no sap per què, no sap quines són les conseqüències de la seva vida diària. És la meva cartera. Si porten els diners de la setmana. Les balances fiscals que tenen que veure això. Què tenen que veure això? Res o tot. La gent no sap que estan portant els diners de la cartera dia a dia. I li deixa raó el company Alfons, que aquí per motius personals ha pogut vindre, i jo decidim fer aquesta exposició. Vull agrair que tingués tant d'algú que hi hagi el micro. Segur que no soc una persona més informada sobre el tema, ja m'agradaria, a mi m'estiraria molt més a l'idea, potser va dir, però com a mínim el que sí que intentem fer és posar el nostre granet d'arena per informar la gent, perquè sàpiga que això no és una cosa que parlen els polítics, que és una cosa que tenen que arreglar ells i que faran el de sempre, que ja volem com ho estan fent, o ja volem quina xapus et faran, o ja volem... No, això t'afecta a tu, tots els dies i ja està. I per això ho vaig explicar en la posició. No, perdona, vaig explicar-ho, vaig explicar-ho. Sí, fa dos anys ara. Comencem la posició, la tenim ara en aquests moments en dos formats. Un format físic, podem anar a l'exemple o tal, i l'altre és el format que vaig a presentar-vos, el format electrònic, que és més fàcil d'actualitzar i més barat. Volíem, el company i jo,
contar la historia, contarlo con una historieta. Volíem que fuera senzill, volíem que fuera fàcil, volíem que fuera clar. I contàrem, començàvem dient que això, que hi havia un regne format per terres distintes, entre les quals es trobava la nostra, la terra de valencianes i valencians. Es deia que en aquell regne, que aquell regne era just perquè tractava a tots els territoris per igual. L'article 138 de la Constitució espanyola, vegeu com canvia el compte d'una historieta al tema legal directament, l'article 138 de la Constitució espanyola diu que l'Estat garanteix la realització efectiva en el principi de solidaritat, vetllant per establir un equilibri econòmic adequat i just entre les diverses parts del territori espanyol. El generós i ric poble valencià contribuïa amb el seu or, amb els seus diners, amb els seus recursos, a mantenir aquest equilibri just. Sembla la teoria. Però era així o no era així? El compte s'ha acabat. Ara no els números. Són supersenzills. Si es puc entendre jo, es pot entendre tot el món, perquè a mi és el que estava. Què fem per comparar quins són els territoris rics i pobres d'una... Gràcies, d'un estat. Què fem per comparar? Bé, els economistes gasten una cosa que és el producte interior brut per càpita. El producte interior brut és la quantitat de riquesa que genera un determinat territori. Per càpita significa dividir-ho per un número d'habitants a bona comissa, per saber de mitja quin territori és més ric que quin altre. En color d'or, en color daurat, veiem els territoris que són més rics que la mitjana de l'estat. En l'any 2005. Per què l'any 2005? Les balances fiscals de les quals estava parlant abans, que es publicaren el 2008, es feren sobre l'últim any fiscal tancat que tenia l'estat espanyol, que era el 2005, que sabem que també és una cosa que es marca a Espanya, que va sempre molt més darrere. I per què es referim a aquestes balances fiscals i no a les altres balances fiscals? Perquè són les úniques. Mai l'estat espanyol havia tret unes balances fiscals i des d'aleshores fins ara tampoc les ha tornat a treure. Ha fet altres coses, però no són balances fiscals. Són cuina. Són, vaig a treure números per callar a uns que estan donant-me molt la matraca. Parla de Catalunya, aquestes coses. I tinc que demostrar que Madrid és més solidària que Catalunya. Ja veurem després que... Bé, com a mínim podem posar algun dubte. Per això, tota és una explicació de per què està referit a l'any 2005. I tot, excepte alguna dada que li diré, està referit al mateix any perquè siguin comparacions homogènies, evidentment. Conforme veiem en aquest panell, hi ha territoris en color daurat que són més rics que la mitjana de l'Estat. I altres que són més pobres. Clar, per complir el principi de solidaritat, per complir el principi de solidaritat, el que s'hauria de fer és que els territoris més rics aportaren diners als territoris més pobres. I jo, no sé, en Castellà com es fa? És que jo soc de la Ribera del Xúquer, de la Ribera Alta, això del Xancí. I allí, per ser solidari, de normal és el que pot o el que no pot. El que té diners és el que no té. El que té una capacitat de fer és el que no té una capacitat de fer. Tot això és solidaritat. Ajudar, ajudar a qui pot, a qui no pot, sempre. Molt bé, doncs l'any 2008 es publica les balances fiscals. Ostres, que guai, ahí podem comparar quin territori aporta, quin territori rep, en quines quantitats, també es podria veure i tal. Abans de passar al camí que ens informa del resultat d'aquestes balances fiscals, anem a fer-nos una idea. Anem a fer-nos una idea. Veig sent això, d'on cregueu que tenen que ser els diners i cap a on tenen que anar a parar? Perdoneu, se m'hauria de dir una cosa. Podeu tallar-me el convidat, preguntar-me el convidat. Perquè si no... Des territoris rics als pobres, que és el més lògic, no? Dic jo, a veure. És que...
bueno, digamos que tenía que ir pues, del norte al sur, digamos, del nordeste al sudoeste, de alguna manera, no un flux, digamos, del flux económico tenía que venir de allí, dominarlo y ya. Fácil, ¿no? Això ho expliquem en qualsevol lloc i... Vale. Aquest mapa és el mapa real de distribució de la riquesa, de la riquesa, bueno, diguem que és de la distribució d'aquests recursos. Tots aportem a l'estat espanyol uns recursos a través de nostres impostos. Després, l'estat espanyol es redistribueix d'acord amb els pressupostos generals de l'estat, que estan tan en vigor aquests dies, i altres coses que ja veurem quines són, perquè al final l'article de la Constitució, el número 138, el principi de solidaritat s'hauria de complir, perquè suposa que el propi govern... Se suposa que el propi govern hauria de complir la Constitució. I dic se suposa. Què hem fet en aquesta mapa? Hem mantingut els colors, hem mantingut els colors per saber quins són els rics i quins són els pobres, però hem ficat dos... tres símbols. Primer, uns que són els que paren la mà, o sigui, uns que tenen beneficis de les balances fiscals. O sigui, aquests territoris que apareixen ahir i fiquen la mà vol dir que si, per exemple, a l'Estat aporten 1.000 euros, quan vas al final de comptes, l'Estat ingressa més de 1.000 euros o inverteix més de 1.000 euros en el seu territori. És senzillíssim. O sigui, guanyen diners, tenen una balança fiscal positiva, tenen superàvit fiscal. Després hi ha uns territoris que són País Basc i Navarra que tenen un símbol de l'euro. El símbol de l'euro significa que tenen hisenda pròpia, o sigui, no entren en aquest repartiment. No entren en aquest repartiment. I després estan els altres, els que fiquen els diners, no cal explicar-ho, els que paguen. Són els que si fiquen 1.000 euros en la caixa de l'Estat, a l'hora de rebre inversions i recursos econòmics, no reben ni 1.000 euros. Tenen dèficit fiscal, aporten més del que reben. Això passa en tots els països, hi ha qui aporta més, hi ha qui aporta menys, això és normal, hi ha qui té superàvit, hi ha qui té dèficit. El que és molt cridaner és que el nostre territori, el nostre poble, o sigui, nosaltres, que estem en color blanc, estem allí en color blanc, que som més pobres que la mitjana, aportem. Si es fiqueu un poc en pejigueros, l'Aragó, la Rioja i Cantàbria, que són més rics que la mitjana, cobren. Astúries, que és més rica que nosaltres, cobra, però nosaltres paguem. Això podem veure així. Tenim 20.630 i nosaltres de 9.327. Castella i Lleó, té més que nosaltres també, i cobra. I nosaltres aportem. Va, a veure, el flux de diners està marcat en les fletxes, va de l'est cap a l'oest, va de la Mediterrània cap a la Meseta, va de... De llevar a poner. Alfons diu una vegada, és que va de la corona d'Aragó a l'antiga Castilla. I bueno, també és de veres, també podríem mirar-ho d'aquesta manera. Per tant, això és el resultat de les balances fiscals publicat pel Ministeri d'Economia i Hacienda l'any 2008, quan era ministre Pedro Solbes i president del govern José Luis Rodríguez Zapatero. És el resultat. Això que van treure els tècnics d'Hisenda. Això no ho diu ningú. I aquest resultat no l'ha tret ningú valencià, no l'ha tret ningú partit de per ací. No, això diu Madrid que passa. Madrid diu que això passa. Reconeix que això passa. Són les úniques balances fiscals que hi ha. Sí que és cert que hi ha estudis independents, uns de la Fundació BBVA, altres de... Boníssim, boníssim, que va ser publicat un any abans que la publicació de la balança fiscal, és a dir, l'espoli fiscal del País Valencià, de Celestí Chimeno, catedràtic d'Economia de la Universitat Joan de Primer. I els números que trau al cap d'un any són els que trau el Ministeri. O sigui, que d'alguna manera, fent investigació, aquesta persona ho va treure. O sigui,
ho atraure sobre anys anteriors. Per tant, és una cosa que demostra que les balances fiscals no reflecteixen una situació puntual d'un any. És un costum que valencians i valencianes siguem més pobres que la mitjana. El vídeo, vosaltres, no estàs, no és terra de Levante feliz o una terra rica. No, som potencialment una terra rica, som una terra pobra. No és el Levante feliz, així no els lliguen els bossos en llogamises. I damunt, que som més pobres que la mitjana, damunt, aportem diners a altres territoris, més rics que nosaltres o fins i tot més rics que la mitjana. O sigui, territoris rics de l'estat espanyol estan cobrant diners de les vostres carteres, de vostres impostos. Per ara veiem com a circumstància excepcional que Madrid també aporta. Després veurem que això no és tan clar. Per què? Va, a l'hora de fer les balances fiscals es poden fer en teoria per diferents mètodes. El mètode que hem presentat així és el mètode que s'utilitza, diguem, és el mètode més acceptat internacionalment, que és el de flux econòmic. O sigui, diners que eixen, menys diners que entren. O al revés, diners que entren, menys diners que eixen. És clar, aigua. Després està el sistema de càrrega-benefici. Diu, bueno, jo vaig a invertir en tal lloc, però clar, per exemple, en el Paseo de la Castellana del Museu del Prat, i vaig invertir, anem a dir una burra, 500 milions d'euros. Això qui se beneficia? D'això qui es beneficia? Madrid. Segons el flux econòmic, es llevan a parar a Madrid. Cert. Segons el mètode de càrrega benefici, el Museu de... El Museu del Prat, el Museu del Prat, pot anar a un madrileny, però pot anar a tu, i pot anar ara a Sortu, o pot anar a algú de l'Espanya de Gran Canària, que li queda més junt. Què fan? De càrrega a benefici, diguem que el que fan és repartir, i això els diners que han impartit, entre tots els que es beneficien. Què passa? Que en Madrid es concentren grans museus, palaus, ministeris i moltes altres coses, com passa a totes les capitals. Això, capitals, París, Londres, Berlín, no li va passar. Però a l'hora de calcular les balances fiscals, no me digues que si invertixes 2 milions d'euros en el Museu del Prado o en el que siga, en el Teatre Nacional, li va beneficiar igual a un ciutadà de Madrid que a un ciutadà de Las Palmas. No estic dient que no és un ciutadà de Las Palmas. Tu invertixes en Madrid, fa l'obra que tinguem que fer, segurament una empresa de Madrid, contra tanta gent, que no vindrà posta de fora de Madrid i es gastaran els diners en Madrid i generaran beneficis en Madrid. Com és lògic, com és normal. I això és el criteri de càrrega-benefici. Jo fico la pasta així, però el benefici ho comptabilitzi a l'hora de fer les balances fiscals. Si ha invertit 3 milions d'euros, compte que ha invertit 2 en Madrid, 1 en València i 1.000 milions, perquè clar, és la part que es tocaria a cada uno, com a que es beneficia, igualment, i no és cert. O sigui, com a mínim és discutible. Si no és cert, com a mínim seria discutible. Clar, això és una de les coses per les quals Madrid apareix com a aportacionista, diguem, com a aportacionista neta a les balances fiscals. Una altra, que no es té exactament en compte a l'hora de fer les balances fiscals, és que centenars de grans empreses tenen la seva seu social a Madrid i potser no treballen ni siquiera a Madrid. Els seus impostos, sobretot l'impost d'activitats econòmiques, que està reformant-se ara també, el paguen a Madrid. Això es comptabilitza per l'altre costat de la balança fiscal com a que això ho paga Madrid, comunitat autònoma. La balança fiscal té dues parts. La part, el que tu pagues i el que tu rebes. Això que he comentat abans, de repartir les inversions d'un territori o altres territoris, afecta a la part que tu reps realment a invertir 10 milions en tu, però tu dius que a l'hora de comptar compta com a uno. I per aquesta altra banda, sobretot les grans empreses que tenen domicili fiscal en Madrid, que paguen els impostos en Madrid, com si s'hagués de generar compte en Madrid, afecta a l'altra part
de la balança fiscal a lo que tú aportes. O sea, yo trabajo en la Ford, yo soy un operari de la Ford, yo probo motos en la Ford. Resulta que Ford España tiene la seva seu fiscal en Madrid. ¿Es ilegal? No. ¿Paga sus impuestos? Supongo que sí. Tampoco digo más. ¿Cómo contabilizan esos impuestos? Es para Madrid. En la balanza fiscal. En la balanza fiscal. Si se paga la comunidad autónoma de Madrid, si se paga por echarle 10 millones de euros en impuestos, eso es que lo ha generado. Eso lo ha generado Madrid y Madrid no paga porque es muy solidaria. Pobre, escolta, guapo. Almussafes. O sea, no te digo la Valencia, la Ribera. No, hombre, es Almussafes. Es que no arriba ni siquiera el término de Picasso que está al costado. No, es Almussafes. No es Madrid, no, no. Es el nuestro territorio. O sea, es lo que os digo en comunidad, lo que os digo en un país. El nuestro territorio es el que genera tus esos diners. Pero os contabilicen como Madrid. Eso tampoco está en cuenta. Bueno, estoy a Dick Ford, es decir, y también con el mundo de la tema, pero seguro que el Corte Inglés no trabaja todo en Madrid. Seguro que Repsol, que es un par de empresas de GPP, no trabaja todo en Madrid. Ostras, tú tienes un impuesto que paga en Madrid y la parte de la balanza fiscal de los impuestos que paga Madrid está un flag. ¿No te lo en cuenta? Y la otra, el criterio de carga beneficio, pues. No lo apliquen, por lo cual, pero el criterio de carrera de benefici no vol ni treballar, perquè no se'l creuen ni ells. Després n'hi ha una altra cosa. Com que Madrid és capital, té ministeris, la inversió de diners públics en Madrid, sobretot en el tema de funcionariat de Madrid, és desproporcionat respecte a la seva població. Així tenim dades de 2009, que són les que hem pogut trobar, en les quals vegem que sobre la població total, total, o sigui, comptat des de babies a la gent jubilada, que tenia Madrid el 2009, el 2,78% eren funcionaris públics estatals. Així eren el 0,79. El 0,79%. Funcionaris públics estatals. Anem a veure, n'hi ha algun problema en això? No, a veure, potser és algú de Castellà que s'ha fet una plaça de funcionari del Ministeri de... el que siga, el Ministeri d'Hisenda, i està treballant en Madrid, en el Ministeri d'Hisenda i tal, perfecte, si no passa res. El que passa és que aquests diners que s'inverteixen ahir estem atrevegant les mateixes. No es comptabilitzen les balances fiscals de la manera que deurien, de la manera que deurien comptabilitzar-se, i aquesta gent, encara que sigui una veïna de Castell que té aquí la seva feina, la va xorrar d'un temps, passa a Madrid, gasta a Madrid, meneix els diners a Madrid, per tant, genera llocs de treball. De tot això no us veu tampoc de balança fiscal. Per tant, torno un moment de tranquil·la. La manera que té l'estat espanyol de repartir els diners es recorda el mapa que n'hi ha ahir baix. No sé si es veu massa bé. No, a mi no. A mi no es veu massa bé. Però, bueno, si voleu podeu agafar aquí més, no passa res. Allí està el mapeta, i el mapeta, aquesta part d'ací, este mapa està a la Biblioteca Nacional, era de la Sociedad de Amigos del País, allà en Madrid, i no me'n recordo de qui era l'autor. Ací, bueno, la silueta sí que se reconeix, no? Allí fica, España uniforme, o puramente constitucional, bla, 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 bla. Así fica, España asimilada, ¿vale? No comento. Y ahí fica, España foral. La foral es la que actualmente se administra esos recursos. La España uniforme es la que cobra. Se exceptúa en Madrid y ya explica por qué. Y así, si se exceptúa en Aragón, la que paga. D'aixe mapa, a l'actual sistema de finançament només han canviat les colònies de Marruecos i Cuba i el Siri, o que sigui això. Però el demés no ha canviat res, per tant, no entenem quin és el criteri, bueno, no volem entendre quin és el criteri perquè la solidaritat no és a l'hora de repartir els recursos que paguem entre tots i totes.
Per tanto, il Pollo Valencia patisce una doble ingiustizia. Ha sido un passaggio. Non basta per niente. Patisce una doble ingiustizia. La doble ingiustizia, diremo che sono le barre. Le barre sono quelle colonne che fanno le grafiche di economia. La barra è che non modifica le colonne, modifica le barre di bar. Perché? Perché di esos recursos vincen los hombres y a nostri fins. Això és el que paguem. I si trobem xina de barra, és el que paguem. Com som més pobres, segons l'article 138 de la Constitució espanyola, ens hauríem de tornar tot el que hem pagat i un poquet més. O sigui, hauríem de ser solidaris amb nosaltres. Hauríem de tindre superàvit fiscal. ¿Vale? I aquesta és la gràcia que es fa a l'estat espanyol. La mitjà la barra. No te dona solidaritat i ni siquiera te torna tot allò que has pagat en forma d'inversions. I ficarem la barra de pa, ficarem, com he dit, amb tota la intenció. És el nostre pa, és el dels nostres fills i filles, és el nostre futur. I ens l'estan llevant. Per això tenia la cartera, i que hi portin els diners d'anar a la compra de la setmana, i la compra de la setmana és més xicoteta perquè no té tots els diners. I el que diu això, en sentit figurat, diu que les conseqüències de no tindre tot allò que ens pertoca, que llavors, repeteix, allò que ens pertoca. Volem el que ens pertoca. No això i el que puc afrontar-me la llei. No, no. Només el que ens pertoca. Les conseqüències de tot això han quedat, diguem, emmascarades per altres qüestions. Us explico. I això els diners, que ja sabem que van ser importants, i ara explicarem per què, però segur que ja ho tenim claríssim. Això els diners dels que no s'ha parlat durant tots aquests anys, excepte ara que estic amb el xarxa amb el tema, s'ha substituït per uns altres diners. I això els diners, el dèficit fiscal, segons el criteri de flux econòmic calculat per el Ministeri d'Economia i Hacienda d'Espanya, són 5.575 milions d'euros. En un any, eh? En un. Però tota aquesta quantitat resulta que ha quedat a part, ha quedat a part, però una cosa que ens hem fartat d'escoltar en la tele, ens hem avorrit, hem apagat la tele, hem tancat el diari, hem apagat la ràdio i no hem entrat a veure les notícies d'internet. Estàvem farts de sentir per la televisió. Però farts, eh? Farts. Mireu, Ciutat de les Arts, 1.000 milions d'euros. Terra Mítica, 375 milions d'euros. La Ciutat de la Llum, 300 milions d'euros. La Fórmula 1, 200... 11. 44, que no sé on va saber. L'aeroport de l'Abuelo, 100 milions d'euros. L'aeroport de Castelló. Vale. Veigeu això, la columna? Veigeu la barra de pa? Està escalant. Val? Això se va fer entre 7 i 8 anys. Entre 7 i 8 anys, entre que comença la ciutat de la justícia, la ciutat de la justícia, la ciutat de les Arts i l'aeroport de Castelló, més el gasto de la Fórmula 1, són 7 o 8 milions, són 7 o 8 anys. Estem parlant de 2.200, 2.300 milions d'euros en 7 o 8 anys. Que és corrupció, que són, està dient que era corrupció i tal, i tots aquests diners no s'han anat a la pera. Perquè jo vaig a València i quan entré per allà pel costat, jo veig la ciutat de les Arts. O sigui, 1.000 milions l'han tirat a la pera. Perquè allò, per la cara, no ho fiquen allà. Exactament podria dir igual de Terra Mítica, que és un desastre. Podria dir el mateix de la Ciutat de la Llum, que és desastre encara. Podria dir de la Fórmula 1 o de l'aeroport de Castelló. O sigui, tot això no serà de corrupció. Una part pot haver-se anat, presumpció d'innocència, lentitud de la justícia, etc. Digue'l que se n'ha anat el 3%. Anem al grup, el 10%, que em faci de calcular, 200 i 5 milions en 7 anys. Tenim notícies. Canal 9, quan en teníem, no informava ser. La notícia de l'Estat, la Sexta, no vull dir l'Inter. En València passarem per ser el poble, més xorissos, més xorissos, però de tot l'Estat no, o del món. Parlant, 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 sí, però si en un any t'han fotut
5.575 milions d'euros. 5.575 milions d'euros en un any. I l'any anterior, i l'any següent, i enguany, i l'any passat. Algú sap el que són 5.575 milions d'euros? Segurament no cal haver-hi seguit així. Ni en Guillem Bordó, en talibans d'això que diuen de 500 euros, no? Pues jo no tinc idea de com seria això, però el que sí que farem amb el company Alfonso i jo és que ens diuen, anem a facilitar un moment el tema, perquè és que no us fem la idea de què. Quan anem a València, el tren, és que és tan bèstia que veu des del tren i veu des de l'autovia. La Fe, l'Hospital de la Fe, ixe edifici blanc gran tot que em deixa caure allí. És un dels millors d'Europa. I la vez entras pasada pues, la verdad un día, y esto va a ser un hospital de referencia. Y después hemos venido el dinero, y el Estado va a poner dinero para un aparato de tomografía que valía una pasta, que era lo último, y es cierto, era lo último de lo último. España nos ayuda. En el dinero que tenga el Fotre en un año, perdón, pero el Fotre, se puede construir en 15. Alcaldes y autoridades podrían tener un hecho en Castalla. No era exactamente igual. 15 con l'Hospital de la Fe podíem fer. I doncs això us ho han furtat? Sí, us ho han furtat des d'allà. Perquè la política, la decisió... O sigui, la política... És a dir, que totes les persones que venen ací tenen algun tipus d'inquietud política. Major o no, però segur que la tenen. La política es reuneix, sobretot, a prioritzar. O prioritzar d'esquerres o de dretes, podeu prioritzar. És per l'economia. Tinc aquests recursos i són limitats. Jo què voldria? Un hospital en cada poble, 25 escoles i que tots cobraran 6.000 euros. En aquests recursos puc? No, he de prioritzar. Puc ficar un hospital així i fer això, doncs. En Madrid, quan, com ara, fan els pressupostos generals de l'Estat, prioritzen. I prioritzen segons si es creuen convenient. Prioritzen altres territoris sobre el territori valencià. I en un any, en el futur, l'equivalent a 15 hospitals com la Fe. Així que tenia una gent que es dedica a l'educació. Així els números, així ja està modificat, perquè treballem els números sobre el que costa un institut mig de secundària. Mig. Teníem un preu de 2 milions d'euros. Al final les persones es diuen, bueno, és que estarem investigant, però al final hi ha 4. En 4 milions d'euros podem fer el contenidor. Després, l'altra vegada seria ficar els equips, contratar la gent, els gastos recurrents, que ells no es compten, evidentment. Però, així ja podem veure quants instituts tenim en el nostre territori. 500 centres, no? 500. Segons les últimes dades que teníem nosaltres, eren 370. Poden haver centres associats. O sigui, d'aquestes... En un any podies construir 1.400. I així, crios en barcos. En un any, el que te foten en un any de l'espoli fiscal, podies construir-ne 1.400, que no fa falta en el nostre territori 1.400 instituts. Faltarien crios per omplir-los, però no fa falta en els instituts. Els diners com els foten. I parla així, però és que em fiquen mal. I els xiquets en balcons. Ixes són les conseqüències més clares, més directes que podem veure d'aquest espoli fiscal que patim, d'aquestes balances fiscals injustes. Altra cosa, per veure-ho d'una altra manera, encara que queda un poc més complex, però... Són els pressupostos de la Xerra. La Generalitat té un pressupost X que ha destinat a l'euros. Sanitat, educació, dependència, inversions en això, en allà un altre, promoció per això, promoció per l'altre, el que sí. El que sí. Si vegem quin percentatge dels nostres recursos, dels recursos que té la Generalitat, es despiden a sanitat i educació, a lo bàsic del sistema de benestar, és el més alt de tots.
Però no només això, és ser el més alt de tots perquè és el que decideix invertir. Perquè per pagar la sanitat i l'educació de tot el nostre territori no tenim prou amb tots els recursos de la Generalitat. Amb tot el pressupost que van aprovar, el que van aprovar ara, de 20.000 milions d'euros, no es pot pagar la sanitat i l'educació. Després, si voleu, parlem de dependència, de carreteres, d'inversió, de foment del treball, de foment cultural, de tot el que vulgui. Tot això no entra al pressupost. I què passa d'això? Si hem de pagar-ho, tenim que anar a la banca i donar la pasta. Aquestes dades són de desembre de 2015. El deute, 42.753 milions d'euros. És un euro. I continuarà a pujar. Això és impagable. És impagable. Tot això, si tinguem els recursos que tindrien que vindre, i aquest deute segurament o no existiria o seguiria com en el dels anys 90, 1.500, 2.000, 2.500 milions d'euros, una cifra manejable i tal, doncs creiem que paga els interessos i no passa res. I si són les conseqüències que estem pagant per aquest mal... per aquest sistema de finançament injust. Val? Què passa? No es parlava del tema. No parlava del tema. No sentien res en la tele. Eren tots falles, tràquies, bunyols i ferraris. No, n'hi ha més coses. Poquet a poquet, però el que està desordenat, van apareguer notícies. Esta és l'actualització d'este parell, val? Després amb les altres d'este parell, després passem per ahir, i després passem a altres notícies més actuals. Se comença a sentir parlar de que els empresaris no estan a gust en el sistema de finançament, se comença a sentir parlar de que la Generalitat, però la Generalitat va ficar un recurs d'inconstitucionalitat a pressupostos generals de l'Estat, que ho toparen en 27 o 46 dies, que va ser un rècord. Tribunal Constitucional de Treballet, la Ràpid. Quan els catalans ficaran un recurs d'això, els tiraran sin fer cap contestar-lo, però a valencià, me caliento la cabeza. ¡Pah! No me gusta. El presupuesto de l'Estat no està per garantir el principi de solidaritat. Això fica la sentència del Constitucional sobre la demanda que fica la Generalitat Valenciana al pressupost general de l'Estat. O sigui, si els pressupostos de l'Estat no estan per garantir la solidaritat interterritorial de l'article 131 de la Constitució Espanyola, qui està? Els pressupostos són l'aplicació real de la teoria política que tenia cada un, però els principis constitucionals s'haurien de complir. Però el que passa és que això ho ha comentat de les lleis, que es complís a partir d'interès de la que no m'interessa la gent que no va ser. Doncs bé, poquet a poquet es va parlant d'aquest tema. Dicen que Lula, president de l'Associació Valenciana d'Empresaris i expresident del Real Madrid. Quiero el pacto fiscal per a la comunitat valenciana. Toma, com els bascos i navarres, li dius, què faig? I jo també. Què fan en un país més i Navarra? Tenen la seva hisenda pròpia. Tu no fas la declaració de la renta, el IRPF, en la delegació de hisenda d'Espanya. Ells tenen la seva delegació d'hisenda i tu pagues els impostos a ell. Val? I després, ells decideixen on venir els diners. També paguen una cosa que és el cupo, ¿vale? Que és per als serveis que l'Estat fa en el seu territori. Bàsicament, policia i exèrcit. Bàsicament, perquè hi ha altres coses, si fa alguna inversió o el que sigui, doncs l'Estat torna a l'impasta i li pagues. Jo, i això també ho voldria. Però clar, els 5.000 i pico milions d'euros que ens foten tots els anys no tenen ni possibilitat de fer-ho tant. Bueno, això va dir una persona poc sospitosa de ser un poc de les cares com jo, no sé si és ninguna. Fierval, la patrona valenciana empresari, valora que Alberto Fabra reivindique una financiación justa en el 9 de octubre. Molt bé, és típic. Era típic en aquella època que el 9 d'octubre es parlava d'això i el 10 s'oblidarem. I està boníssima. Esta notícia de Milagüe, del 21 de setembre de 2012, per això dic una actualització. Fabra reivindica pel País Valencià més restrictes que Catalunya per un millor finançament. I jo passé de flipar, va dir, sí senyor Fabra. I este veure, perquè nosaltres, a veure, nosaltres
catalans poden queixar-se, i de fet tenen tota la raó del món, en queixar-se en que aporten molt més del que haurien d'aportar. De fet, és que aporten un 7-8% del seu producte interior brut en forma d'espoli, o sigui, en forma d'aportació. ¿Vale? 16.000 milions d'euros. 16.000 de la realitat. Però ahir Alberto Fabra, que ho va fer molt bé, i ho va dir, a vosaltres senyores, nosaltres tenim més raó per queixar-nos que en Catalunya. Perquè, per lo menos, els catalans són rics i tenen l'obligació de pagar, aplicant el 138 de la Constitució. Però és que sí, així són pobres, això no hi ha ningú que ho entenga. Així no hi ha ningú, no hi ha ningú que ho entenga. I d'ahir, una frase molt bona que va així en el diari Levante, el 10 de gener de 2013, de Germà Bel, que, bueno, va estar en el Ministeri de... en els Aves, en infraestructures d'Espanya, en un govern de Zapatero, que va ser, Germà Bel, economista, Germà Bel, que ens ha ajudat a fer l'exposició, va dir, en una entrevista a Levante, el déficit valenciano con el Estado español es absurdo y muy perjudicial. El caso valenciano no tiene parangón en ningún país y es similar a una extracción colonial de rentas. ¿Para qué gasten? Sí, Gamadi, están tratándonos como una colonia. Recordé la India y la Gran Bretaña. La Gran Bretaña rica, la India pobre, la Gran Bretaña visqué de lo que tenía de la India. Recordeu si no me'n sé, no recordo l'any, perquè ja fa molts més anys, però bueno, què era l'imperi espanyol? L'imperi de Castilla, millor dir. Vivia de recursos de Cuba, de Sud-amèrica, de Filipines, tot, tot, el que passava del colonialisme, és normal. És el que està dient aquest senyor. Ara, estan extraient-se rendes, o sigui, recursos, d'un territori que és més pobre que la mitjana, i llavors estan detraient i una quantitat molt gran. Per tant, és una situació injusta i molt perjudicial. Crec que es defineix com un tracte colonial a partir del 4% del PIB. Així que més d'un 6% del PIB. En forma d'aportació a l'Estat per col·laborar en altres territoris. Alguns més risc que nosaltres. Per tant, segons l'ONU, som una colònia. El que passa és que legalment no ho diuen. Es tracten com una colònia. Ara, ja és cadascú, ja és qüestió de cadascú decidir què ha de fer. O si realment li afecta en el dia a dia o no. Perquè al final, jo estic segur, i bueno, podeu dir-me que jo no estic imaginant massa, no? Però que potser després d'aquesta crisi financera que hem passat, probablement la meitat de persones que s'han anat fora, la meitat. No se n'haurien tingut que anar si així havien tingut un sistema que haguera invertit recursos allà on fa falta. Perquè sense això, 5.500 milions d'euros l'any no podem invertir en altres carreteres que fan més competitiva la nostra empresa, per tant, pot generar més llocs de treball, no podem invertir en recerca ni en desenvolupament, per tant, no podem crear productes de gran valor afegit que el que fa és que els llocs de treball que es creen de punt siguin estables i tinguin barats. No podem invertir en allò que creguem nosaltres que pugui ser. No podem invertir en el nostre camp, no podem promocionar el camp, perquè no tenim ni els recursos per fer-ho. Després està la voluntat política. Si tens els recursos i no tens la voluntat política, no pagaràs les urnes, no pagaràs les declaracions. Però per almenys tinc aquest recurs perquè per molta voluntat, ma mare diria molta vegada, xiquet, voluntat molta, però diria no tenim. I això és el que està passant. Podem voler tirar endavant, podem voler invertir en allò que pot fer més ric el nostre poble, que pot generar un futur millor per als nostres fills i filles, però voluntat molta per diners no tenim. Per què? Perquè s'ha de Madrid. O perquè deixin ser el Madrid d'on van a parar. Quin rotllo ens ha pegat, eh? Sí, perquè no vol fer ninguna pregunta. Ara en parem, home. Ah, sí? A poc acceptar. Bueno, bàsicament, això és el dels valencians. Una exposició que el que intenta és fer que la gent s'entere de quines són les conseqüències que no tinguin coneixement d'on van a parlar els nostres diners.
és qüestió de tots. És que, de fet, jo exculpe, per cometes, exculpe la generalitat de la situació que patim, l'actual i l'anterior. Perquè si el poble no apreta, si el poble, aquest tema sí, no apreta, és de tal que es mouen. I dona el que siguin descàrrec de dretes, eh? No es mouen si no els apretes, si no veuen que, si no faig això, no em dona. Si no apreta jo, no em dona. Tenim que avançar-nos i tenim que ser responsables, no només per nosaltres, sinó perquè les generacions que venen van a patir les conseqüències encara més que nosaltres, que no som pobres. El que passa és que tot això està amagat, la gent no ho sap. Bueno, però l'Evante Feliz. Somos la envidia del mundo. Però la gent és que no té aquesta cançó. Bueno, que... Des del moment en què en 2008 es publica les balances fiscals, 2008, estic parlant, això va ser en març de 2008, estic parlant de 8 anys i 7 mesos. Des d'aquest moment ja no podem dir, és que no sabia què passava. Així, en tots els diaris, en totes les televisions, en totes les ràdios, i en el poquet d'internet que hi havia aquella palabra, també. O sigui, la informació estava, ara que després passaren de fullar. Val? Així passaren de fullar. I ens centrarem en temes tipus això. Que si la corrupció, que si no sé què, que si no sé què, que sí, d'acord, que sí, tots a fons calent, tots a picar sent. Tots tancats, els xorissos tots tancats, però t'han furtat 30 euros i no t'ha costat, tu estàs dient que te tornen els 30 euros i els 3.000 no t'ha dit res. Però no, és que hem de manejar-nos, que hem de ser responsables, perquè al final el destí final del nostre poble, siga el que siga, millor o pitjor, està a les nostres mans, som nosaltres que hem de decidir-ho. Som nosaltres que hem de dir, per així no, senyor president, per allà. Però no sabem el que hem de dir, tenim dret a decidir què volem fer amb els nostres recursos, que no em diguin de Madrid si així va una central eòlica o una plaça de Pau, això que sé millor. Perquè jo sé millor el que li interessa al meu poble, que algú de fora, no per ser de fora, sinó per la proximitat. Veieu que és una dada molt curiosa. En el País Basc i Navarra, aquests que s'administren els seus diners, hi ha la meitat de tu que la mitja de l'estat espanyol. La meitat. Si estan en el 20, ells estan en el 10. 11%. 10-11%. Per què serà? Perquè la proximitat et fa tindre millor informació d'on van a part, d'on t'has d'anar. D'on has d'invertir els diners perquè generen allò que tu vols. Si m'invertixen des de fora, és com si a mi diguin que jo tinc d'administrar la casa del veí. Jo em preocuparé per la meva, si no tinc el veí. Vale, no m'agrada de fam, no? Però la meva preocuparé tant com per la meva. És normal. Per tant, el normal del veí administra sa casa i que jo administra la meva. Té que el dos més lògic. Perquè, per exemple, Catalunya també és un territori molt ric. Sabem que la policia catalana, la indústria, tot això. Ell també té el mateix percentatge que tu, igual que sí. No és que el País Basc i Navarra siguin rics, perquè Madrid també és rica. És que ells administren els seus recursos i saben on tenen que ficar-los. Jaume, a banda de que parlem i es preguntem després que sàpigues el que estan fent els nostres polítics, reclamant o no a Madrid, podries aclarir una cosa? Per què Aragó, jo m'estranyava moltíssim, apareix ahir com a una comunitat autònoma de les terceres, la tercera més rica del país, de l'Estat? M'ho pots explicar, per favor? Anem a les dades i veiem que té una renda per capita de 22.359, exactament igual que la Rioja i quasi igual que... De les que estan en Daurà... Sí, Aragó. És l'última. Aragó. Ja. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. És molt similar a la Rioja, pràcticament igual. Sí. Una miqueta més baixa que Cantàbria, però Cantàbria és el que és. Jo, Aragó, la veritat és que el conec i no m'explique com mor a parella així en eixa renda de mercat. No
sí, és una pregunta, eh? Eso sí, es sí, la font és l'Institut Nacional de Estadística. Bueno, el PIB per càpita estarà fent la divisió de... Té una baixa població. Té una població molt baixa. I això... 1.350.000 habitants, el 60% estan concentrats en Saragossa, en Saragossa està prou industrialitzada. Hi ha un ús logístic molt important i, per cert, ara estan invertint el Port de València, el Port de València va invertir, com venia, estic dient, i és un diners en la via de Terol, aquesta de tren de Terol i tal, i que és de la Ford, i es veu pel Figueruela i tot el rotllo, estan com unes castanyoles. Això va ser la setmana passada, que el port, l'autoritat portuària valenciana deia que anava a invertir 50 o 60 no sé quants milions d'euros per a reforçar, per a millorar la via. És que a mi és molt estrany per una cosa. No, és que la meva pregunta és que avui m'ha quedat... Que pensaves que eren més pobres. Sí. I allà se pensa que som rics. Allà se pensa que va te fer dir... Ahí està la mateixa raó, no? Ell pensa que som rics i quan no pensa que som pobres. Però és la mentalitat que... Sí, és la mentalitat que... La imatge que tenim, però després vas a les estadístiques i dius, ah, pillin, no és cert. Jo estic, per exemple... Aquesta és l'única explicació, estic... O millor, autoaplicant-me-la jo, no? 1.300.000 habitants en tot un territori que és el doble que el nostre, concentrat en una zona industrial, perquè només està Saragossa, eh? Tu recorres tot Aragó, no hi ha un punt industrial més en tot Aragó, no hi ha, bueno, sí, la zona de la Franja, hi ha alguna cosa allí en Montfort, en aquella banda d'allà, però veus Aragó i la veus teòricament pobra, no? La veritat és que no queda poc a l'altre, no? M'alegre per ells. Sí, no, al final és això. Tinc molts amics per allí. Sí, i que us vaig a veure, però no costa bastant. Encara que dic que m'ho haig de dir. No li he dit. A que sí? A banda de que parlarem ara què estem fent per nosaltres, què farem o què podem fer. Sí, però... Cap dels territoris o sort a costa nostra. Passa la diapositiva i veuràs. Bueno. És que damunt rebe. Ells cobren per ara. Per això t'he dit jo... Pep, és que damunt rebe. Sí, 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 no, no, jo no tinc res, no és la pregunta, lògicament que rebé, lògicament, però si som més rics i encara hi aporta, lògicament... Nadant de toset, que es diu. Però a mi el que m'estranyava era això, que foren més rics per el renta per càpita que moren. Renta per càpita, sí, estem parlant de les dades de 2005, sí, són dades i actualitzades de 2005 a 2015, no sé què haurà variat, no sé què haurà variat. Realment... El que et puc dir és l'evolució del nostre territori des de 1965 fins ara. I és l'explicació. En 1965 aproximadament estaven 12 punts i mig per damunt de la renda per càpita mitjana de l'estat espanyol. 12 punts i mig. Érem tan rics com Catalunya. Pot ser un punt més. I encara vivim d'això. Te recordes? Si les taronges de la Ribera arribaven a la Rússia comunista i no podies fer negoci amb ells, si arribaven a la Rússia comunista les taronges de la Ribera i no podies fer negoci amb ells, sí, cabassades, trens, que diu això i moltes altres coses. Puc dir-vos que en 1994 teníem el mateix producte interior brut per càpita que la mitjana espanyola. I puc dir-vos que ara estem 12 punts i mig per baix de la mitjana espanyola. Hem perdut 25 punts de renda per càpita comparat en uns 50 anys. N'hi ha països, i pot semblar una exageració, anem a llibres i m'ho veu, és que és de risa, n'hi ha països que passen una guerra i no perden aquesta quantitat de producte interior brut per càpita. No perden 25 punts de producte interior brut per càpita. Evidentment, les llars solen ser més curtes de 50 anys, però és com si de ser rics haguera vingut una guerra de les gordes, doncs haguera quedat molt com estem. A veure, això ho explica pràcticament tot el sistema de balances fiscals. He dit pràcticament tot perquè les balances fiscals, diguem, que podríem calcular-les d'aquestes maneres, a partir de la LOFCA, la Llei Orgànica de Finançament de les Comunitats Autònomes, que és del principi dels 80,
i l'anterior, que ja digava és el sistema franquista, doncs no podríem dir-ho de la mateixa manera. Però igual que en València, el plan sur que es va fer, es va tenir que pagar en els 7 anys de les cartes que enviaven, perquè Espanya no l'ha pagat, i altres parts del territori sí que no es pagava. O sigui, exactament és el mateix, però jo ho he fet tan descarat que ho paga tu a través de la cartera, no tu paga la renta que jo ja faig la redistribució. O sigui, que no canvia res. El mapeta és que precisament tenim ara i baix. Ha canviat el calendari. Hem canviat, com he dit, Cuba, Filipines, Nord-Àfrica. Però és que ideològicament de l'estat espanyol no ha canviat. Ni vol canviar. No vol canviar. Ara ho dic... Bé, anem a veure. Jo crec... Som més de 3... Som 150... 160 anys que ha passat des de Chepopeta. L'únic que ha canviat, doncs mira, que l'Aragó ara és més ric. En base a l'aportació de territoris entre altres més pobres com nosaltres. Just, el que es diu just, el sistema de finançament, no és. Això que ara que hi ha... En aquesta mapa ja hi havia una part d'Aragó, una part rica, no? En el mapa ese de fa 60 anys una part d'Aragó ja estava en la banda de la Espanya. Sí, estava en l'Espanya assimilada. En la banda de la Espanya. No l'Espanya rica, és l'Espanya assimilada. No, la rica només estava allà, on està. Està on està. La rica estava assimilada. Això també diu molt. L'Espanya uniforme, l'Espanya assimilada i l'Espanya foral. Això també diu molt, perquè és que no ha canviat tampoc. No ha canviat tampoc. Per tant, el tema, o sigui, la manera de la concepció de l'Estat, conforme la volen veure alguns, si vol, no és molt just, però no s'interessa. Des del punt de vista, i referint-nos a les dades, no s'interessa massa a valencians i valencianes, perquè les persones que estem patint són de pocs. Que agarren, per exemple, al final acaben enviant la Generalitat una carta a les persones que tenen dret a la llei de dependència i que ja estan cobrant la llei de dependència, diguin-los que ja estan millor. Sense haver-lo valorat, i es redueixen l'aportació simplement perquè s'havia retallat, això el 2012, s'havia retallat la llei de dependència perquè és que no hi havia recursos. El 2012 la Generalitat va fer una retallada de... Una retallada de 1.057 milions d'euros i si per ell ja no està així, ja no està en la part més moderna, però bé, no ho hem de explicar-ho així. Que qui va dir que... una retallada de 1.057 milions d'euros en el pressupost. 2012, estem parlant ja de la crisi, però a l'èstia. Això, agreujar la crisi, va fer gent del sector de l'educació al carrer, gent de la sanitat al carrer i privatitzar, llei de dependència, retallar, inversió sobre les nostres carreteres, zero, inversions en recerca des del desenvolupament, i va fer que disparava la taxa d'atur i augmentava el nivell de pobresa en el nostre territori. Estem parlant de 1.057 milions d'euros. Descompte de la Generalitat. Sé que som molt pesat. Ara em diré la pregunta. Sé que som molt pesat. I això un any, eh? Allò va ser un any. Els 1.057 milions d'euros un any. Mireu, 5.575, només el 2005 i passa 200 anys. Com podríem estar visquent? Com podríem estar visquent? Vull fer-te una pregunta sobre això. Està reivindicant-se un millor finançament i es parla del deute històric i tal i qual. I quan es parla del deute històric crec que parlen de 1.300 anuals. O sigui, i parlen de 10 anys i reivindiquen 13.000 milions com a... No? Més o menys les xifres que les dic aproximades, però m'imagina que sonarà tu, no? Que quan reivindiquen la condonació del deute i tot això parlen de 13 o de 15 o de 15.000 milions, no? I tu, pel que estàs dient-nos, de compte 13 serien 50 o 55, no? En 10 anys,
5.000... 5 per 7... 55.000. 55.000, no? És a dir, més que... Més que el deute, que en 10 anys tindria el deute pagat, no? Sorpresa. Segons les teues... Sorpresa. Bé, situació actual. Vale? Espanya ens dona el grifo poquet. O sigui, es espolia. Xorret. Filet. El deute històric, que ara us explicaré més o menys com es va calcular, perquè veig la barbaritat. De cop te solten 13.000 milions d'euros. Paguen el deute històric, tu te lleves del deute, però clar, la cosa que te lleves del deute històric, però el sistema de finançament no reforma, no té res que veure. Què passa? Pues continua gotejant. El millor negoci per l'estat espanyol seria donar-nos 13.000 milions d'euros ara. Tindríem-nos callat 5 o 30 anys i poder furtar-te 5.000 milions d'euros aquest any. De puta mare. Ja, és que no som això financer, però li ho recomano, que ho faça. Que ho faça perquè llavors és una inversió bestial, no te'n donen 13.000 o 15.000, per això jo, 15.000, després durant 25 anys, 5.000, són 75.000, com a mi. La inversió que té cara. Un finançament just. Decidim nosaltres... Tapem el forat. Tapem el forat, el que vol dir és que aquests 5.000 i escaig milions no se'n poden anar perquè són nostres i a més rebem el criteri de solidaritat de l'article 138 que no té ni idea ningú ni com és calculat, ningú. No té idea ningú. Una altra solució és fer com el País Basc i Navarra i ser la pròpia. Com el mollo me lo guiso, jo me lo como. Jo replegué la pasta, jo l'administre i després te pagat una mota perquè l'ha enviat a la policia, ha ajudat a pagar incendis o el que sigui. Què val això? 25 milions? Tinc. Això ho pago jo. I dic, ok, ara tinc 25 milions. I calla la boca que aquestes diners són meus. Aquestes diners que ha replegat jo en l'agència tributària valenciana, que hem anat en guany tots a fer la declaració de la renda a l'agència tributària valenciana, es queden en el nostre territori. Els administra la Generalitat, es destina allò que no és convenient i li dona una part a l'Estat sobre factura, que seria, pues, el grupo vasco, pues no, seria el grupo valencià, el que te reparia pagar. I punt, menor diferència. Què passa? A l'hora de calcular el deute històric, que molt bo, si es parla, va ser, diuen, se convoca en 2000... La Generalitat Valenciana d'Alberto Fabra convoca una cosa que va dir un Consell de Savis. I assessor fiscal. Sí, i tots els partits polítics, un Consell de Savis sobre el sistema de finançament, perquè el que volien era aportar una solució al sistema de finançament, perquè això estava molt mal i a veure què passava. Resumint, que és conforme ho vaig entendre. Tots els partits, diguem, aportaren algun de la seva corda, algun economista de la seva corda, més la Generalitat, més cosa que li diuen, tots. L'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, etc. Tots. Tots aportaren i feren un estudi. L'estudi va ser un tot així. Té aportacions que realment són interessants. Però, com a resum, la pregunta que feia la Generalitat Valenciana en aquell moment governat per el Partit Popular era quants diners li fa falta que l'Estat destini als valencians i valencianes per tindre el mateix finançament que la mitjana. Val? A veure, cobrem menys que la mitjana per persona. Val? Quants diners fa falta que l'Estat destini perquè entre tots arribem a la mitjana i clar, tinguem el mateix finançament que la mitjana de l'Estat. Passem de les de 9.000 als 23.000. De la part que es tocaria, diguem-ne, de finançament. És just? No és just? Cada un pot opinar el que vulgui. Algú pot opinar, algú pot dir algo, per favor, que se m'està aixecant la boca. Per favor, parleu vosaltres també. Xica, la Generalitat Valenciana va dir quins diners fan falta per arribar a cobrar igual que la mitjana de l'Estat. Però arribarien els 13.000.
Eh? Arribarien els 13.000. Serien 1.300 milions d'euros l'any, però això és just. Això seria ignorar les 45.000 que es deuen. Això és el que ignorar-lo, però... Entrar en aquest tema. No, és que es deuen i el dèficit que arrastrem. Sí, una cosa és el que es deu. La pregunta és senzilla. Si mirar de forma plana, podria ser, si mirar de forma plana, si tots aportem exactament igual, si tots aportem exactament igual i tots tenim el mateix nivell de riquesa, o sigui que l'estat espanyol és un estat estrany en el qual no hi ha territoris més rics i més pobres, si tots aportem i tots tornem, o sigui, des d'aquest punt de vista seria mirant de forma plana just, ideal, utòpic, preciós, a més, però que mentira. Són més pobres. Els territoris més rics estan cobrant menys que la mitjana. No tots. I els territoris més pobres estan cobrant més que la mitjana. Si el nostre territori, si la nostra gent és més pobra, la pregunta és quants diners va faltar per cobrar igual que la mitjana? No. El Consell es va fer trampes al solitari. O va voler ajudar o que podrà venir després. Bé, és que jo me'n recordo això explicar-ho en... Bueno, que era una notícia que tal. Volem arribar així, volem arribar a la mitjana. I estem així, què és el que volem? Què és el que volem? Que tots anem a parar així. Tu el que has de demanar és cobrar, o sigui, tu has de cobrar el mateix que la mitjana, però has de cobrar també el principi de solidaritat este que no se sap com se calcula. Per tant, tu no vas a cobrar el mateix que la mitjana. Perquè el sistema de finançament siga just, has de cobrar més, perquè eres més pobre. Si no, aplica-ho a Extremadura, a Andalusia, a Castella-La Manxa, a Castella-Lleó, perquè ells cobren més que la mitjana. Ells cobren més que la mitjana, perquè són més pobres. Tu no pots esperar. Tu no pots demanar cobrar el mateix que la mitjana, perquè estàs fent de trampes al solitari. Els 1.300 milions d'euros i això és que diuen, és el xocolata en l'on. Que ara jo me digué, i jo mira, xocolata, una manera d'explicar-ho molt clar. Tu vols solucionar el problema del sistema de finançament o apedaçar-lo una vegada més, perquè cada 5 anys se modifica, bueno, me lo sabe, perquè m'agarra 2 anys de festa. Cada 5 anys se modifica, i cada 5 anys va al pitjor. I mira, això és com si tu demanes això, el deute històric, ells fan el negoci. És com quan els esclaus en la guerra, sí, sí, els esclaus en la guerra de successió americana, que volien alliberar-se, és com si anaven a la guerra en les cadenes i així negres, però negres de merda, llenant encara a l'amo, a l'amo blanc, del liau blanc. Ui, les cadenes netes. I no, amic, no. Tu no vas a demanar tindre les cadenes netes i que te les facin boniques. Tu vas a trencar les cadenes, tu vas a solucionar el problema. No pots demanar que te donen una tercera part del que t'estan furtant tots els anys. En això està donant un permís perquè te furten dos terceres parts del que t'estan furtant tots els anys, perpetuant un sistema de finançament injust. Estem cobrint del nostre poble 25 punts de producte interior brut per càpita, els condats, quasi nada. Quasi nada. Reflexionem. Que em sembla molt bé que la Generalitat hagi de fer els seus gestos. Que em sembla molt bé que els partits del Pacte del Botànic o del Pacte del Botànic tinguin que fer... Em sembla molt bé. Fem números. Fica una denúncia constitucional perquè te la tornen 20 i escaig dies. Demostrant que no els importes, perdó, una merda, perquè no se paren ni a llegir en 24 dies o en 42 dies tenien una sentència a tu. I els catalans quan feren el mateix es tiraren 6 anys, perquè no sabien per on pegar. Per què? Perquè allí, el 2008, sí que se llegiren els diaris i sí que digueren, alerta, això no pot ser. Així, llegiren el diari i digueren, bueno, on està València, on està Madrid, on està Barça, ¿vale? I així no ho llegiren. Aquells quan plantejaven el problema, en Madrid deixaven el lloc i ni el Constitucional tingué nassos de dir-ho
ràpidament, sinó que tinguin que treballar això molt per treure una sentència per el total d'esport del global. Ah, sí, lo van a barrejar, no? Què dicen los valencianos? ¿Esto? Arreglado en 24 días, però per què? Perquè no són un poble combatiu. Encara. Per què? Perquè la gent no sap que això li afecta tots els dies. Per això fa falta les conferències. Explicar. Fa falta les conferències? Sí. Però fa falta una televisió valenciana. Fa falta una televisió valenciana en la qual ens diguin que estan furtant-nos. Estan furtant-nos tots els dies. Si no tenim una televisió valenciana, doncs una ràdio valenciana. Però quan estiguen, ja diuen que estan furtant-nos tots els dies. Un mitjà públic, però que digui la veritat, efectivament. Si no l'haveren tancat fa 3 anys, no, tu creus que la televisió valenciana tancada fa 3 anys estaria dient alguna cosa d'ací? No. Tenia que demanar una televisió valenciana. Sí, però he demanat o una ràdio pública valenciana. Però si és que... Per lo menos sàpiga de part de qui està, perquè s'està passant millor. Perquè la pregunta que jo faria és, els polítics ara que gràcies a Déu, una gràcies a Déu, una gràcies als que s'han votat, estan on estan en el Partit Votant, què estan fent? És que estan reclamant 1.300 milions d'euros. Estan cagant. Mira, jo he parlat en algun d'aixòs polític del tema de la reposició, que coincidim. I somen més reivindicatius els que estan allà ara. Pues ahí veuràs tu quin és el nivell que tenim. Com vas a reclamar que te tornen una part de diners que te fotin? A veure, no pots reclamar diners passats, no vas a reclamar, no. Jo també seria capaç d'oblidar-me que el que em deus molt bé, comencem a partir de zero. Deixa de furtar-me, no te deus un sí, però deixa de furtar-me. Comencem a partir de zero, sí, jo li perdono, no, els 43.000 es paga jo, però paga'm 5.000, paga'm no, deixa'm que tingui les 5.000 que em toquen. Un sistema de finançament just. Cada vegada que s'intenta fer aquest cosa, evidentment no per part del govern valencià, sinó per... Els bascos ja estan trencant a favor dels catalans, a dir-nos per què no un concert català igual que tenen ells i els... I el gallec també, també ho va dir ara fa pocs dies. Ah, a veure, que s'ha volgut, també ho diria, que volia un concert per als valencians. Però realment creguem que l'Estat, després de veure este mapa, va començar a oferir concerts econòmics en diferents territoris. Què significa? No puc alimentar els meus, no puc premiar els meus, perquè és el criteri real que n'hi ha d'haver, el criteri polític de distribució de recursos, dirà, a mi no puc premiar els meus si no te puc fotre a tu recursos. Te dirà, no. Això en Andalusia i Extremadura estan en contra. Castellà i Lleó, claro. Astúries i Catàbria, claro. Aragó, estan en contra. De la Torre, no? Evident. Que el que hi ha allò que val ser. No me digueu com se deixaran les paraules. No has patat, no? Ho vas explicar clarament. Però és veritat que un tema que no se parlava és el País Valencià, el principal amb els avançats, i sí que s'ha parlat en els 90 i tal. Sempre el Valencià, jo soc molt aficionat a escoltar la ràdio, i per exemple en informatives que fan per al País Valencià, en la cadena seguida, que tampoc no ha sortit tota, doncs és rar des del matí, quan faran l'informatiu territorial, que no vinguin en el tema de l'infrafinançament de la valencià. Ah, Vivendo? No és problema, Vivendo? Sí. A què van Vivendo per la part de 1.300 milions d'euros? Per la part de 1.300 milions d'euros? Sí, estem en 1.300 o 1.500. Estan fent un favor o estan portant de la cartera? Estan col·laborant, això és un col·laboració. Això, en 1940 pocs, en França, era la França de Vichy. Era la França de Vichy. No va passar a la França. No, perdona, això és col·laboració. Això és col·laboració. No estic fent-nos ningú favor de demanar 1.300 milions d'euros. De demanar 17 sobre. Ha igualat com es va ser. Estos días lo único que ha pasado, y creo que va a ser ahí, es que se va a votar
el Consell de Política Fiscal i Financera, que són se reuneixen per debatre i votar, però al final decidís, luchar en la capacitat de gente de les autonomies. O sigui, Europa diu, no pots intentar més d'un 3%, per exemple, per l'any. Què ha fet l'Estat? Resulta que la major part de la despesa no la fa l'Estat, no oblidem, la fa les comunitats autònomes. El 70%. El de sanitat, educació o altres coses més, que estan transferides a les comunitats autònomes, són els que fan l'estat. L'estat no fa aquest estat. Però què passa? Li diuen, pots endeutar-te, per exemple, un 3%. El normal seria és que, quan més gasto tens, més te deixen endeutar-te. I l'estat, si paga el 30% de tota la despesa, doncs queda el 30% de la capacitat d'endeutament. El 30% del 3% seria el 1. Bueno, o ser 1% per l'Estat i 2% per les autonomies. Ah, no, no. A quin sap? El 2,5% per l'Estat i el 0,5% per l'Estat. Clar, deixaré com a monos. Ho porten a 13 anys. Ara han aconseguit que potser una testineta. El 0,6. Normal. Al final, Vicent Soler, digue, però bueno, què esteu fent? Esteu prenent un soldat o què? El català és el mateix. I decidim, mira, si això és el problema, votat en contra. Està demanant, això sí, Això és la conseqüència, només veig la conseqüència d'unes balances fiscals que publica l'Estat. Tu el que has de demanar és un sistema de finançament just. No. I el sistema de finançament, perquè és que jo estic també un poc cansat de sentir, no, volem un millor finançament. Mira, un millor finançament és que te donen 300 milions d'euros més a l'any. És millor que l'altre? Sí. Estan flotant-te fitxes. No t'interessa, no és just. No n'hi ha que demanar un millor finançament, n'hi ha que demanar un finançament just. Cert és que és complicat, veure perquè... Clar, si a vosaltres, jo, 5.000 i 5.000 euros arriben, significa que a Andalusia, Extremadura, Castella-La Mancha, Castella-León, que és el rotllo, per disolvides no es van arribar. I el que vas a fer allò va a promesa de catalans. Entonces no somos solidarios. Que entonces no somos solidarios. Lo que tengo que ser tonto. Lo que no vull que ser tonto. Claro, però ellos no ho diuen de l'altra manera. Claro, ahí está, ahí se ho diuen. I sabeu que lo que pasa? Que la gent s'ho creu. Claro. Es que m'ha ajudat els pobres. Però deixa que decidis que jo, de la meva cartera, altra vegada la tinc que treure, però de la meva cartera, jo tinc el que tinc. Si jo vull ajudar a un pobre, me donaràs permís perquè traga jo la cartera i agarre jo els meus diners, o faràs tu el que estàs fent allà? Agarren, obren la cartera, reparteixen conforme tenen que repartir el que s'obre de l'Institut Patrón, el ministre. És el que està fent l'Estat tots els anys. Tots els anys està enfotent la cartera, repartir-la conforme volen i el que s'obre de l'Institut Patrón. És que no, això no és ser solidari. Jo estic d'acord que el poble valencià sigui solidari. De fet, és i molt solidari, però el que ha de ser solidari, el que ha de ser, no és el mateix. S'ha portat amb la cartera, hem de reaccionar i ja està. Això és el que li donaria jo al govern de la Generalitat, al pacte del Botànic, a tot el partit polític, al PP també. Que per cert, s'ha sentit alguna coseta que me dona un poquet també d'il·lusió d'escoltar partits polítics o el PP dir que això hi ha que canviar. Després n'hi hauria que voler on, en quina direcció volen anar. Però ja vos dic que anar en la direcció de demanar el deute històric és perpetuar la pobresa del nostre poble. Si hem d'esperar-nos 3 anys més a solucionar el problema, les passarem mal, però hem de solucionar el problema. I la solució és un finançament just en el qual no s'espolia el poble valencià, en el qual el poble valencià tingui els recursos que es mereix. Més no, és que es mereix, però tampoc menys. Que no vull anar mal les coses a mitges, perquè al final no és que estan prenent-nos el pèl, que ja està mal per part de la classe política, però estan condenant el futur nostre i dels nostres fills. Crec que és pitjor. Gràcies. I és que quan l'espoli augmenta,
una acció produeix una reacció a la llarga. I el nostre poble arribarà un moment que quan no podrà més i podrà tot després. Arribarà un moment límit que a partir d'ahir el poble tindrà que es tractar o suïcidar-se. I és una bona notícia dins de la realitat. Pues entonces tenemos que hacer la opción A, porque la opción B no mola.